El silencio significa pues, que más compañeros amigos se van muriendo. El silencio es a veces más expresivo que todas las palabras. El silencio a veces es prudencia, pero en cualquier caso, y meditación cuando tocas, pero no nos conviene el silencio con el VIH. Silenci igual a mort. Si parlem d'aquest silenci, d'aquell que fa que l'epidèmia passi com si no existís, el detesto. Quan pujo aquí al Memorial Permanent, que de fet hi vinc menys cops dels que voldria, és inevitable confrontar-te amb els absents, amb els que ja no hi són. I a mi m'agrada pujar aquí, perquè és molt diferent pujar aquí quan és un acte obert, públic, col·lectiu, davant de tothom, a pujar-hi, que és el que a mi m'agradaria i el que penso que fan algunes persones, que és venir-hi un dia com avui, que no hi ha ningú, i et permet en un espai que és gairebé teu, en certa manera, retrobar-te d'una manera sana, si es pot dir així, amb un passat, amb uns records. És a dir, que sembla mentida quin poder té aquesta olivera o aquest espai, perquè és una manera de retrobar-te no només amb els que ja no hi són, sinó amb tots aquests anys. Aquests anys que han passat des de... que són molts anys ja, des dels inicis de l'epidèmia fins ara, i especialment des que vam inaugurar aquest espai. I vulguis que no, si t'ho prens amb calma, sense fer gaire esforç, els records flueixen, venen les persones que ho han deixat enrere, venen les persones que durant molts anys han celebrat aquest memorial un cop l'any i que any rere d'any n'hi ha que no hi tornen a ser, és a dir, que no hi són més, gent que ha pujat aquí, que ha parlat per últim cop en aquest espai. I vulguis que no, tot això flueix sense fer gaire esforç, però d'una manera molt positiva, molt agradable, perquè és un oblit que he dit moltes vegades que no ens el podem permetre, i evidentment les persones ja no hi són, i els records també, a mesura que el temps passa, s'esvaeixen. Però un símbol com aquest realment ajuda a fer-te creure que té sentit, que malgrat la malaltia, l'adversitat, el rebuig, tot el que podem parlar i que parlem sempre del VIH, que també ha tingut sentit.